Els dos personatges que ocupen el centre del mosaic són Ulisses i Ifigènia. L'heroi grec, en un dels seus moments menys heroics, condueix la noia amb mà ferma a l'altar del sacrifici. Per convèncer-la de venir, li ha dit que Aquil·les s'hi volia casar. Per la cara que fa ella, sembla que fa estona que ha descobert l'engany. A l'esquerra, l'home que es cobreix el rostre, desconsolat en veure arribar la comitiva, és Agamèmnon, rei de Micenes i cabdill del bàndol grec a la guerra de Troia. Desconsolat i segurament avergonyit, perquè Ifigènia és filla seva i tot i així n'ha acceptat el sacrifici. A mà dreta, vestit de blanc, hi ha l'endeví Calques, i al seu costat Menelau, rei d'Esparta i oncle de la víctima. És per recuperar la muller de Menelau, Hèlena, que els grecs han aplegat un estol de més de 1000 naus. Calia sacrificar una neboda per recuperar una esposa? Menelau mira el seu germà de reull. No gosa afrontar el retret. L'escena transcorre a Aulis. L'estol grec hi ha arribat buscant el camí de Troia i ara el vent no els en deixa salpar. Calques, l'endeví, ha revelat l'origen de l'escull. Agamèmnon, un dia que havia caçat una cèrvola, va gosar comparar-se a Àrtemis. Ara és la deessa, ofesa, la que els ha enviat uns vents contraris. I l'única manera de paivagar la seva còlera és que Agamèmnon li ofereixi en sacrifici una de les seves filles. L'escollida ha estat Ifigènia. Per sort, la deessa no permetrà que el sacrifici es consumi. La veiem arribar a dalt, a la dreta, amb la cèrvola que substituirà la víctima en l'últim moment. Aquesta peça es va trobar al centre del paviment de mosaic d'una sala en una casa encara no excavada. De ben segur, la història que us acabo d'explicar hi devia animar moltes vetllades. Un mosaic d'aquestes dimensions, amb una riquesa de detall capaç de suscitar converses, és una cosa ben extraordinària. Fixeu-vos en la mida de les tesseles. Minúscula! I mireu les musculatures i els drapejats, ombrejats com si estiguessin pintats. De fet, es creu que aquesta peça és còpia en pedra d'una pintura cèlebre, i no es va fer incrustant les tesseles in situ. Aquesta mena de peces policromes, anomenades emblemes, s'exportaven acabades des de tallers itàlics especialitzats i després es col·locaven al centre d'un paviment més senzill. La tècnica amb què s'elaboraven es diu opus vermiculatum. Verm és un sinònim de cuc,